Sí, el cànnabis afecta a nivell psicològic perquè et mata neurones, no tens la mateixa visió que un altre que no hagi consumit. Sí que ho considero perquè he vist un canvi d'alguns amics meus d'un abans i un després. Según qué persona seas, pues te puede afectar, a lo mejor te puede volver loco, no sé. Jo tinc amics que abans eren molt amics i han començat a fumar i fa molt de temps que no els veig i estan molt canviats, o sigui, la manera que tracten a la gent i tal, se'ls nota. I quan van començar a juntar-se amb els nois que fumen o amb les noies que fumen, han canviat totalment i no és el mateix caràcter, no és la mateixa personalitat. Jo no els veig igual per res del món. Bueno, yo he conocido personas que se volvían locos y que querían más y más. I el veies la cara i tenia una cara que donava pena, masses ulleres. Quasi totes les persones que han fumat com 2 o 3 anys s'han quedat mig. Molt aturadets, molt calmats. Sí. Et pot donar un brot xicot i et va matant neurones i et pots quedar atontat. Que li és igual els estudis, li és igual qualsevol cosa. Bueno, sempre van amb un somriure per això. Si fumas mucho, bueno, como todo, ¿no? Si fumas mucho en exceso, pues sí te cambia. Si fumas poco, pues en este caso no lo creo, pero bueno, siempre hay un punto medio. En ese punto medio no creo que canvies. Si te'n proves un cop, doncs ja has canviat, perquè és com una substància que et fa canviar d'ànim. Llavors ja has canviat. Actúas mal. Te hace hacer cosas que no debes hacer. I et deixa bastant cao. Sí. I a part és com que ja no tenen tanta energia, ja no tenen tanta vitalitat. Insuficiències pulmonars pots tenir, no? Cogías enfermedades o... Jo no sé què és això que has dit. No sé, que els hi costa respirar. Ah, bueno, depèn. Bueno, això poden ser paranoies meves, però també sembla que els hi canviï la mirada. És com que no li donen importància a res i com tenen una actitud passiva amb tot. És perquè la recordes de com era, com estava, que tenia més personalitat, més activitat, estava més somrient i veus que després acaba tirat, que no vol sortir, no sé, fa llàstima. Ajuntament de Sant Cugat.